Agrair el torneig per la comoditat i l'esforç que han fet per ajudar-nos a competir el millor possible i agrair al Club Tenis Tarragona i als meus pares per l'esforç que han fet per aconseguir aquest campionat. També agrair al meu entrenador Alberto Gil per la feina que hem fet durant aquest últim any i espero que sigui el primer de molts més. Estic molt contenta d'haver guanyat aquest torneig, no només per la final sinó per totes les rondes. Ha sigut un torneig molt positiu i doncs vull agrair a tots els meus entrenadors, la meva família i felicitar a la Laura per al partit que hem fet avui. Primer de tot, vull felicitar a la Clàudia, que ha guanyat, pel seu partit, que ha jugat molt bé tot aquest torneig. També em sento molt agraïda per totes les instal·lacions i això, ha sigut molt bona. I el torneig en general ha sigut bo, he jugat bé fins a la final, que no he tingut un bon dia, però no passa res, la vida segueix. I al següent torneig. Gràcies. Primer de tot, felicitar el meu contrincant, en Pol, que s'ha merescut molt la victòria. Ha sigut un partit molt maco, a 3 sets, i en el tercer ha sigut superior i s'ha endut la victòria. I estic molt orgullós d'aquest torneig que he fet. Agraeixo al club, al Tenis Girona, per tot el suport que em dona cada dia, i a la meva família, que m'apoya sempre.